del 7 de novembre del 2017 i ens reunim de dilluns a dissabte, cada dia a 3:15. Han vingut familiars de presos polítics, han vingut el germà del Jordi Sánchez, el dissabte passat va venir la germana del president Puigdemont, la Montserrat Puigdemont, que ens va acompanyar a fer les 3 voltes que fem per la injustícia que estem patint per part de la justícia espanyola. Participar qualsevol és lliure. El que passa que va començar perquè va ser una idea d'una senyora que és sàvia i, clar, l'horari també era adient per la gent gran. Estem demanant la llibertat de presos polítics i el retorn dels exiliats i continuarem així fins que no estiguin lliures.